escoltes Ràdio Desvern, sintonitzes Ràdio Desvern, la ràdio de Sant Just, 98.1. Ràdio Desvern, 98.1 FM. Ràdio Desvern, 98.1. En viu i en directe, des de la plaça Maragall, al barri nord de Sant Just Desvern, comença la Penya del Morro especial pregó de Festa Major. Amb vosaltres, Jordi Domènech. Gràcies. Bona tarda, amics i amigues. Benvinguts a aquest programa especial de la Penya del Morro en forma de pregó, o més ben dit, un pregó en forma de programa de ràdio. En tot cas, estem molt contents d'estar aquí, que ens hagin encarregat fer el pregó de Festa Major. Encara veig algunes butaques buides, per tant, la gent que estigui per aquí pot seure a la butaca i a la platea de la plaça Maragall. Nois, sabeu què significa això? És que estem fent el pregó de Festa Major. És que per nosaltres i per Ràdio Desvern aquest és un moment mític de la nostra història. Quina emoció, quin moment. Clar, és que és el pregó de Sant Just, o sigui, penseu que ara estem al nivell de gent com Jordi LP, Arcadi Alibés, Josep Pons, Francesc Mauri, saps? No, vull dir, per dir alguns pregoners de Sant Just, no? I clar, jo em pregunto, per què serà que aquest any el pregó el fem nosaltres? Per què? Efectivament, serà perquè aquest any hem estat premiats als Premis Radio Associació de Catalunya i hem portat el nom de Ràdio Desvern allà on hem anat? Serà això? O serà perquè hem tingut a convidats de l'Alçada, d'Andreu Buenafuente, Albert Tom, Pilar Rahola, Mònica Terribas o Lluís Segura? Un moment, Jordi, un moment. No Què? t'enganyis, Em sembla que no és cap d'aquests motius, Però com que no? Doncs que res, que ens ho han demanat senzillament perquè ho fem gratis. Sí, aviam, un moment, senyor Domènec. Sí. Què vol dir, que aquesta collonada és pel morro? A veure, sí. Clar. Sap què A vol veure, dir? No és el que vam quedar. No, un moment. Què? Sisplau, quedis. I apropis el micròfon quan parlis, sisplau. Gràcies. Clar, a veure, a l'Ajuntament no els costa un duro, queda Ja. una cosa lluïda, maca, original, i mira, s'estalvien una pasta d'algú famós. No, home, no. No t'enganyis, Jordi, Va, no calla, t'enganyis. però què dius, Sergi, per favor, com pots pensar que sigui això? És que no tens ni idea. O sigui, Escolta, Jordi, Què? que també és estrany que el presentis tu, no? Que és el primer acte que presentes a Sant Just. Ja. És que sembla que no hi hagi més presentadors al poble. Arreu dels Reis Mags, els cars de coixinets, el Correllengua, el Carnestoltes, Cabaret Artístic, la nit de l'esport... Vale, ja està, Pau, vull dir, tranquil, escolta, diré una cosa, i jo content i agraït, de presentar tot això, ja t'ho dic ara. Bé, ja veieu, hosti, comencem canyeros amb mi, no? Vull dir, ja veieu que m'acompanyen alguns dels col·laboradors que durant tota la temporada han fet la Penya del Morro. Tots no, de fet, perquè la majoria estan de vacances i el no cobrar un duro, clar, tampoc jo no us puc obligar a que vinguin per la cara, no? Però no us preocupeu, perquè sempre hi ha pringats que no marxen al mes d'agost. Sergi Pont, bona tarda. Bueno, bona tarda per tu, Perquè, a veure, jo podria estar a les Bahamas, aquí amb un parell de mulates posant-me crema, i amb tot el respecte estic amb un segon bigoti i el Carlitos que ja té una edat, També ens acompanya Pau Marcos, bona tarda. Bona tarda. Escolta, com és que no cobrem els col·laboradors? Escolta, Pau, aquest tema no toca ara. I si tens alguna pregunta, aquí davant tens a la Gina Pol, regidora de Comunicació, que està allà i no sé, li preguntes, vale? Martí Ramírez, bona tarda. Hola, bona tarda. Una cosa, Jordi, en aquest pregó tenim llibertat absoluta per dir el que vulguem? Sí, tot el que vulguis, clar. Molt bé. I de l'alcalde també podem? De l'alcalde també, tot el que vulguis. Ara, jo et dic una cosa, Martí, potser no tornes al programa l'any que ve, De fet, ni tu ni ningú. Vull dir que... Alguna cosa més, nois? Ja està. Vale. Bé, i a la part tècnica, el Carles Hernández, que el tenim controlant el so. Bona tarda i benvinguts al pregó. A mi m'agradaria començar... Senyor Domènec, perdoni, a mi no em presenta? Home, senyor Benito, vostè té un afany, Vostè és la veu, concretament la veu de l'experiència, no? O sigui, nosaltres tota la temporada venent que aquest és un programa juvenil i ha de venir vostè en públic a trencar la il·lusió, un home gran ja, aquí, amb bigoti... Però si això és el de menys, no veu que la Penya del Morro no l'escolta ningú i té menys audiència que el hat-trick espanyol? A veure una cosa, sí, puc continuar i parlar sense que ningú m'interrompi, per favor? Sí. Gràcies. Carles, posa'm una sintonia així maca, que vull explicar una història d'aquestes que m'agrada explicar a mi al programa. Sí, gràcies. Mireu, quan el Sergi Seguí, regidor de Cultura,
ens va comentar la idea de fer el pregó, vam acceptar sense pensar-nos-ho, no? De fet, ens ho va comunicar per Twitter, això sí, perquè ja sabeu que està malalt de Facebook i de Twitter. És el nou regidor de xarxes socials, la primera regidoria d'aquest tipus a Catalunya. Sant Just sempre innovant. Bé, doncs això, quan ens ho va comunicar, de seguida vam pensar, home, farem un resum de l'any, no? Perquè a Sant Just sembla que no, però passen moltes coses a l'any. Hi ha moviment. A veure, no és com l'aeroport del Prat, però quasi, no? Perdoneu, però de fet, amb el motor aquest que han posat al terrat de l'Ajuntament, que no sé si l'heu vist, ens hi estem assemblant una mica, que ara que hi penso, aquest motor per què el deuen haver posat? Res, Jordi, un invent del TV. Ja. O potser l'han posat per si les coses van mal dades amb tot això de la crisi, com sortir volant com un coet, no? O sigui, jo m'imagino l'alcalde allà pilotant el coet, San Houston, tenemos un problema. Jordi, no t'embales, tranquil·litat. Vale, m'emociono sol i... Doncs el que deia, no? Que a Sant Just han passat moltes coses aquest any. Per exemple, a l'octubre, això és real, van canviar una paperera de l'Avinguda Indústria. Ostres! No, o sigui, cuideu, vulguis o no, hi ha un moviment i tal, no? Al febrer també ens consta que una pija de Can Meli que es va fer de Sant Just Solidari... De debò? Sí, no, de veritat, Té el telèfon? No. Té el telèfon d'aquest? No tinc el telèfon, senyor Benito, em sap greu. Faig una, van passar moltes coses. Per exemple, a nivell d'habitatge, per fi s'han donat les claus ja dels pisos Masllull. Dic per fi perquè han trigat, però s'ha fet finalment. Home, jo tinc un col·lega que portava 3 anys esperant amb la maleta a la porta de casa, que sa mare cada cop que sortia li deia, nen, no marxes o què? Bueno, i Jordi, no pateix perquè aquests pisos estan més a prop del centre de Sant Feliu que de Sant Just. És veritat. Per cert, una cosa sobre els pisos Masllull. Tothom qui conec li ha tocat un pis. O sigui, a tothom menys a mi. Per tant, Joan Bassaganyes, on estàs? Regidor d'Habitatge, quan vulguis fem un cafè, parlem d'aquest tema tranquil·lament, a veure si seré l'únic que no puc lluir de pis. Vull dir, aquesta és una mica la cosa. Una mica nivell, Nivell alt, Qui ha escrit això? Bé, per cert, si algú vol dir alguna cosa sobre el pregó ho pot fer per Twitter amb el hashtag pregó-santjust, que tot això del Twitter ho porta l'Eli Capdevila, que està per aquí, perquè en algun moment llegirem els tuits que van apareixent si és que apareix algun. Una cosa, i aquestes imatges tan estranyes que hi ha penjades aquí davant de l'escenari? Sí, m'agrada que em faci aquesta pregunta, Martí. Són els codis QR, que la gent que té mòbil i els pot llegir ja sap com utilitzar-ho, on es poden descarregar les entrevistes que hem fet al programa, l'aplicació de Ràdio d'Esvern, el programa de Festa Major, i per cert, deixeu-me dir també que sapiguem, és el primer pregó de la història gravat en tecnologia 3D, amb la col·laboració d'Star Studio, als quals també agraïm la seva presència. Escolta, Jordi, i això de gravar en 3D, per què serveix? Bueno, és una mica el titular, no? Que és una mica d'expectació i tal. Intentem estar a l'última, perquè recordeu una cosa, Sant Just sempre innovant. Vinga. Esport local. Esport local, ha dit? Una mica més energia, Estem fent un pregó de festa major, senyor Benito. De tot el que ha passat... De tot el que ha passat aquest any, esportivament parlant, a mi el que m'ha impactat més, no sé vosaltres, és que en un poble de 16.000 habitants ara hi hagi 2 equips de futbol. El Futbol Club Sant Just i el recent creat Atlètic Sant Just. És com si, per exemple, jo qui sé, no sé, entrés una formació política, racista i xenòfoba a l'Ajuntament, no? Que dius, hòstia, com és possible? Però sort que aquestes coses no passen, Sort, Sort que no passa. No, és veritat, tenim sort. Sort. Sí. Per explicar-nos millor com ha anat el tema esportiu, tenim el Pau. Pau, a veure, què ha passat amb el tema futbol? A veure, no ho sé gaire, però... Comencem bé, també, A veure, van començar uns pares que es queixaven per un tema de samarretes. Llavors van perdre unes eleccions. Van muntar un altre club i mira, fins avui, que estem amb 2 clubs de futbol aquí a Sant Just. Quina pena, que siguem poca gent i a sobre dividits. Home, però si et poses a pensar, hi ha un avantatge, Quin? Home, el futbol a Sant Just pot arribar a guanyar el doble de títols que en altres pobles. És veritat, té raó, és veritat. I a més, també ha estat novetat la creació del primer equip femení de futbol 11 a Sant Just, de l'Atlètic Club. I com els ha anat a les noies? Bueno, no van començar gaire bé, van perdre 19-0. Primer partit, no? Però, a veure, ningú ha dit que els començaments fossin fàcils, mirant-nos a nosaltres a Ràdio d'Esvern. Per què ho dius, això? Home, vam començar a una guardilla allà a Can Ginestar i ara tenim uns estudis ben macos allà al costat de la policia local. És veritat. Alguna cosa més de l'esport santjustenc? Home, a part de que el bàsquet, l'hoquei, el futbol sala i resta d'esports van molt bé. Molt bé. Hem de destacar que després de 20 anys, Lluís Segura
ha deixat de ser president del Vòlei Sant És Just. veritat, és veritat. És veritat, no, és veritat, Lluís Segura està per allà, em sembla, que es veu que la seva plaça tan segura no la tenia. Quin nivell. Sí. Què passa? Bueno, en fi, gràcies, Pau. Passem al següent tema de la tarda, vinga, va. La política municipal a Sant Just d'Esvern. Molt bé. Doncs, Sergi Pont, bona tarda de nou. Hola, bona tarda. Tu ens parlaràs de política? Doncs això sembla. Em fas més por que un mosso d'esquadra volent netejar una plaça, però... veiem què passa. De fet, tu ets un expert en política santjustenca, només cal veure't un moment i un ja se n'adona que no hi ha ningú que sàpiga més de política que tu en tot el municipi, no? Home, doncs mal m'està dir-ho, però sí. De fet, que no sabeu quina és la notícia més llegida a radiosben.com? No ho sé. No ho sabeu, El no? Gai Pasqualet? La Gai Pasqualet diu, no? La més llegida és la del resultat de les eleccions. Ja sabeu, van guanyar el Partit dels Socialistes amb Josep Perpinyà, 6 regidors. Home, senyor Perpinyà, alcalde, felicitats, enhorabona per guanyar un altre any. I bueno, després va Convergència i Unió amb 5 regidors, amb Llorenç Rei. Llorenç Rei, que sempre està per aquí, també... Bueno, allà estem, Llorenç, allà estem allà, eh? De fet, aquest resultat ha estat més ajustat que els tanques de cuir del Hosmer, no? Doncs sí, Jordi, sí. Aquest mínim avantatge ha estat suficient, a més perquè Sant Just continuï tenint l'únic alcalde perroflauta de Catalunya. Va, però què dius? L'alcalde Perroflauta, un respecte al alcalde, sí. no li tingui en compte, sisplau, vull dir... Què dius, Sergi? A veure, que l'alcalde és un habitual de les assemblees d'indignats que es fan al rentapeus, no sé si l'haureu vist. Ja. De fet, crec que alguna vegada ha hagut de córrer davant de la policia local. I tot. Perdona, perdona. Això sí que no m'ho trago. Jo no veig el Fabra cap de la policia local corrent. Això vull dir, no ho veig, si no ho veig, no ho veig. Què vols dir? Ho reconec, Jordi, ho reconec. Potser posant més pa que formatge, Però al nou consistori també hi trobem a faltar una cara coneguda, Qui? Doncs l'Anna Hernández. Home. Es veu que no aguantava més i ha començat a deixar algun dels interminables càrrecs que tenia i començant pel de primera dama, És veritat, és veritat. De fet, en aquest últim any, en aquest sentit, la família Montella ha perdut una mica, no? Doncs sí, entre unes coses i altres, sembla que Convergència està agafant les regnes del poder a Catalunya. Bueno, a tot Catalunya menys a Sant Just, no? Una mica. Sí, és que el pobre Llorenç Rei no sap el pa que s'hi dona. Quan dius això del pa, ho dius perquè és forner, no? No, i ara. No, ho dic perquè el seu partit ha perdut la meitat de vots entre les eleccions al Parlament del novembre i les locals del maig. Déu-n'hi-do quin daltabaix, Ja, tu fent amics, Sergi, sempre em vas fent amics. Escolta, i de Junts per Sant Just, aquesta coalició que havien fet Esquerra Republicana, Reagrupament, Independents, tampoc els ha anat gaire bé, no? Home, han tret només un regidor i tenint en compte que després de pactar amb els socialistes, Reagrupament va marxar a la coalició, potser s'haurien de canviar el nom, no? I com s'haurien de dir? Jo proposo Sols per Sant Just. Ja. Escolta, per cert, al PP també hi ha hagut crisis internes, no? Doncs sí, la batalla per encapçar les llistes va ser dura i no va acabar amb bon regust de boca per Lídia Vargas. Ho dius perquè al final el candidat va ser Enric Salvadores, no? Sí, però al final es veu que els ha anat bé i han doblat el nombre de regidors, Abans en tenien un i ara en tenen 2. Molt bé. Escolta, i la novetat política d'aquest any és que ha entrat un nou partit a l'Ajuntament de Sant Just. Doncs sí, ha entrat un regidor de Via Democràtica, el Pablo Barranco, exsecretari general d'aquest integrador partit que és Plataforma per Catalunya. Sí. Escolta, Sergi, tu que ho saps tot d'aquests temes, és veritat que aquest grup polític proposarà eliminar el rei negre de la cavalcada de Reis de Sant Just? Home, no sé d'on ho has tret, això, Jordi. No, perquè l'altre dia vaig escoltar al carrer Bonavista que ho deien. Diu que en el seu lloc hi posaran un pijo amb el jersei creuat, saps? Per sobre els ombros i una capa al cost. O sigui, el nou rei de la cavalcada, saps? O sigui... Va, Jordi, va, para d'inventar-te coses, que aquest ritme encara acabarem perdent aquesta bona fama que tenim de programa rigorós i seriós. Escolta, i els Iniciativa per Catalunya, què me'n dius? D'iniciativa hi ha tantes coses a dir que no hi caben en un sol pregó, Necessitaríem 2 o 3. Sí. Això en parlarem en el següent pregó. Perfecte. Passem a cultura. La cultura del 2011 a Sant Just d'Esvern. Què fa? Però què fa? Faig coses, ja que no em paga, doncs vaig fent jo. Home, de cultura, de fet, a Sant Just anem sobrats, Perquè penseu que personatges com
Pocholo, Yola Berrocal, Aramis Fuster, Paqui Rin, han estat al polígon industrial gravant programes, vull dir, com veieu, la flor innata de la cultura del país, vull dir, estem a dalt, estem a dalt. Home, clar, amb aquests antecedents és normal que el conseller de Cultura de la Generalitat, el senyor Ferran Mascarell, sigui santjustenc. Ben vist. Per cert, parlant de cultura, sabeu que han posat un ascensor a l'Ateneu? Home, així d'entrada, tampoc em sembla un fet gaire cultural, Martí, a no ser que els botons estiguin escrits en números romans. A veure, no cal parlar de l'Ateneu perquè com fa 30 anys que la gent de l'entitat és la mateixa, ha arribat un moment que ja no poden pujar les escales com abans. A veure una cosa... És una mica lògic que se'ls fiqui un ascensor. Martí, estàs suggerint que cal un relleu generacional a l'Ateneu de Sant Just? No, això ho has dit tu, jo no he dit res, No, perdona, jo tampoc he dit res, jo només he preguntat. Sí, aquí ningú diu res, però els hi van fotent per tot. No, a tot dret, No. Per cert, parlant de cultura, què dir de les exposicions que es fan al celler de Can Ginestar, cuidao. Què dir? Doncs que l'última 104 mirades, És veritat. que és un recull de retrats de Sant Justencs que cadascun representa un any. Home, que no sé si us heu fixat, però des de la primera setmana han desaparegut algunes fotos, Sí. Ostres. És veritat. Sí, Sí, que fort, no? És el cas de la fotografia de 1986, que pertany a una noia de 25 anys, És veritat. molt maca, per cert, anomenada Judit, i que ja l'han robada un parell de vegades. Jo no vull dir res, Bueno, jo crec que el fet que la noia era macota i de bon veure doncs ha fet que algun adolescent amb les hormones esvalotades doncs, no hagi pogut resistir la tentació i ara tingui un nou pòster a l'habitació. Ja. I amb què et bares per dir això? Doncs que l'altre dia vaig anar a casa del Just Fosalva i ho vaig veure. Però un moment. Estem parlant del pare o del fill? Home, del fill, Home, per favor. A veure, una cosa, però si el Just no és adolescent. Ja, però bueno, igualment té les hormones esvalotades. En això té raó, Alguna cosa més de cultura, per dir-ho d'alguna Sí, forma? tu saps el gall pasqualet de l'escola Montseny? Sí, jo Gall Pasqualet. Vale, doncs que se l'havien endut perquè hi havia un veí que li molestava quan cantava pel matí. Sí. Bueno, doncs, pel que sé, el gall pasqualet fa temps que no dona problemes. Per què? Es comenta que a la Casa Regional d'Extremadura se'l van menjar per Nadal. Què dius, home? Però què dius, Sí, escolta? es veu que se'ls havia acabat el cocido extremeño i van agafar el gall pasqualet i cap a l'olla. Però què dius, Martí? Per favor, però d'on has tret això? De la Vall de Vers. De la Vall de Vers, però si a la Vall de Vers sempre van tard, quan treuen una notícia fa un mes que l'hem tractat a la ràdio. És veritat. Escolteu una cosa, perdoneu que talli el rotllo, però no us heu fixat, Carles, cuidao, que ve una música. No us heu fixat que ja estem a la festa major de Sant Just? Sí. La festa major, o despilotar-se. No, senyor Benito, un moment. Carles, la música no la tenim, no? No passa res. Senyor Benito, sisplau, encara no. Per cert, Pau, algú ha comentat alguna cosa del pregó pel Twitter? Home, sí. Ah, sí? Sí. Una sorpresa. Què dius? És una sorpresa, Sí. Directe? Oh, que fort. David Onde ens diu que si fem un pregó de Sant Just, no sé si és perquè hem trigat molt a començar. No, el farem d'Esplugues, digue-li. Bueno, què passa amb les plugues, No, res, pensava. Està molt bé. Ah, mira, la cançó de Festa Major. Ara és Festa Major. No hem acabat, senyor Bonet. D'acord, sí. Continuem llegint més tuits. La Carme VT, La Carme Verdó, de la ràdio. Què ha perdó. dit? Diu que ja que no hi pot ser, a veure si puc seguir el pregó Sant Just 2.0. En 3D, el podràs sentir. Sí, en 3D. I la Gina Pol també ens ha fet uns quants tuits que Molt bé, tampoc els Gina, llegiré s'agraeix. tots. Què diu? I ara diu, comença el pregó de Ràdio en 3D, Bueno, ja fa com fem una història, estona, i el Just Fosalva també ja comença el pregó Sant Just, o sigui que Molt bé. Què diu del pòster el Just Fosalva? està arribant, em sembla. Bueno, nois, parlem de la festa major ja per anar acabant o què? Sí, a veure si aquest any no hi ha tongo, i no empaten els blaus i els grocs. Que Ja. guanyin color ja, home. Sí.
Que guanya el blau, no? Que guanya el la blau, ràdio és que guanya el blau, que la Blau, ràdio és blau. blava, clar, tenim una representació dels blaus aquí. Per cert, no sé vosaltres, però de totes les activitats que hi ha, que n'hi ha moltes, i que des d'aquí volem felicitar la implicació de totes les entitats, sobretot els joves, sincerament, em quedo amb la de la Quina Barra organitzada pels dimonis de Pagallums de Camablanca. I de què va això? Sí, està allà, no? De què Doncs va mira, això? el Quina Barra, aquesta activitat consisteix en anar caminant per tot Sant Just, anar parant i anar bevent cerveses, ¿vale? Sí, que una lectura simplista seria el jovent santjustenc fent una rua de borratxos pel poble, però... Home, aviam, això d'entrada sona bé. Sí, ja ho sé, Martí, però res més lluny de la realitat. És com una mena de cata de vins en moviment. Sí, Igual, el mateix. igual. Ja, El mateix. O, escolta, i en un poble de tanta tradició marinera com és Sant Just, no poden faltar les habaneres, clar. Però a quina platja de Sant Just les fan? A la platja de Camo Apa, Sí, home. senyor. Nois, hem de començar a plegar. Sí, amics, sí, perquè doncs tot el que puja, baixa, tot el que comença, acaba, i aquest pregó, amics i amigues, no és una excepció. Que jo estaria fins a les 5 de la matinada aquí parlant, però és que no pot ser, tinc unes sardines que m'esperen. Que passeu tots una molt bona festa major, recordeu que al Twitter continua el hashtag Festa Major Sant Just, tant si sou grocs com si sou blaus, disfruteu, sigueu feliços, feu-vos molts petons, si podeu. I deixeu-me que, per acabar, agraeixi tota la gent que ha participat al pregó. Sergi Pont, Eduard Benito, Pau Marcos, Martí Ramírez i Carles Hernández. Moltes gràcies a tothom i visca la festa major de Sant Just d'Esvern!